La Covid ha tancat les aules on en Miguel Ángel ensenyava pintura i per això llenços i pincells s'han traslladat a l'exterior. Així ha començat avui el primer taller de Nadal de pintura al natural organitzat per l'Ajuntament de Sant Josep. La inspiració avui era l'Església de Sant Jordi. Ja que he tratat el segle XVII i que ja m'ha fet un poquit per la cultura de la isla, però ja una tècnica diferent de nueva. Con masilla, con colas, con pintura al óleo, sobre lienzo. Tot i el fred, els més de 10 alumnes que avui pintaven aquí gaudien de l'experiència i agraïen aquesta nova alternativa que els hi permet reprendre la seva afició. Pues mira, me he apuntado porque era una asignatura pendiente que tenía, de siempre me ha gustado la pintura, lo que pasa que no he tenido tiempo por mi trabajo, y entonces pues ya que me he jubilado, digo, vamos a entretenernos y a retomar la afición. Y este año con la pandemia y el cierre de los talleres no habíamos pintado nada con él. Entonces me llegó el aviso del Ayuntamiento de San Josep y me pareció muy buena iniciativa y como en él confío mucho, pues me he venido. Demà serà el segon i últim dia d'aquest curs de pintura natural a l'aire lliure que, vist la seva bona acollida, de segur prompte tindrà noves edicions.